La taula 90-80 lloc s'utilitza per obtenir tots els llocs de treball adscrits en el nostre àmbit, ja sigui departament, organisme o unitat orgànica. La informació obtinguda del lloc de treball és a data actual. Per tant, no tenim informació de les característiques dels llocs en el passat. L'actualització d'aquesta taula és diària. Què vol dir això? Que sempre veiem les dades tal com estaven informades en el registre de personal el dia anterior. En aquesta taula, la variable principal és lloc-codi, camp únic per a cada registre. Quina informació podem obtenir d'aquesta taula? Informació relacionada amb el lloc de treball. Per exemple, sobre la ubicació de departament, unitat orgànica, etc. Sobre les característiques del lloc de treball, ja sigui de tipus de lloc, F, funcionari, L, laboral, E, càrrec eventual, etc. Prefix de tractament del lloc per indicar si és un lloc de subdirecció general, S, G, un lloc de cap de servei, S, B, baixa, un lloc de secretaria general, S, E, etc. També tenim informació del col·lectiu, de la tipologia bàsica del lloc, que ens indica si és un lloc de càrrec o de comandament, C, un lloc singular, S, o un lloc base, B. Sobre si el lloc s'ofereix o no mitjançant convocatòries de selecció o provisió al centre de treball al qual està adscrit el lloc de treball, el nivell del lloc, el tipus de jornada, la quantitat d'hores, la forma de provisió del lloc, etc. Sobre quin és el grup, el cos, la categoria i l'especialitat necessària per ocupar aquest lloc de treball, etc. Sobre quin és el lloc jeràrquic superior. Informació més específica per a llocs de l'àmbit de l'Institut Català de la Salut. I, finalment, informació pressupostària sobre el lloc de treball. Ara passem a veure els camps que comencen per ACT, els quals ens informen sobre la persona que actualment ocupa el lloc de treball. Cal destacar que molts d'aquests camps ja els trobem a la taula de persones. A més, tenim informació de l'anterior ocupant del lloc de treball. Quins camps són? Són tots els que comencen per AND. Els camps que comencen per RES contenen informació sobre la persona que té reservat el lloc de treball, en cas que el lloc de treball estigui reservat. I també, en el cas que hi hagi un substitut, s'informa en els camps que comencen per SUBS, és a dir, que un lloc de treball pot tenir un ocupant propietari al qual s'informaria en els camps que comencen per ACT, actual. En canvi, si per qualsevol circumstància o incidència hi ha d'haver un substitut, quedaria informat en aquest camp SUBS. Així mateix, disposem d'informació retributiva del lloc de treball. Un dels camps que hem de tenir en consideració i pel qual sempre és important filtrar és lloc-estat-plantilla, del qual tenim el codi i la descripció. Fem una consulta de registres únics perquè no se'ns dupliqui la informació. A continuació, veiem quina és la descripció i els codis que es poden utilitzar en aquest camp. A, que vol dir que és previst estructural, és a dir, un lloc que està previst en els pressupostos, però que encara no és vigent. B, els llocs no relacionables, que fan referència a alguns col·lectius específics, com ara els sanitaris locals de l'àmbit de la salut. H, són els històrics, que són els llocs no vigents o llocs antics. N, són els llocs no catalogats o no relacionats, com poden ser els de personal al càrrec. R, són els relacionats, dels quals tenim una relació de llocs de treball, ja sigui de funcionari, laboral o eventual. S, són com els llocs A, però en aquest cas són els previstos de caràcter no estructural. X, que són els llocs provisionals que no són a la RLT, perquè són llocs que es creen per ser ocupats per persones que estaran en període de prova o per fer reforços o substitucions.
Per tant, si hem de fer una selecció dels llocs del nostre àmbit d'estudi, és important filtrar per aquest camp. Si el que volem obtenir són els llocs vigents, eliminarem tant els històrics com els futurs, els previstos. Com ho farem? Amb l'operador que no sigui a la llista A, que són els previstos de caràcter estructural. Cliquem Intro. Aleshores ens movem cap a baix i hi posem H, que són els històrics, i tornem a clicar Intro. S, previstos no estructurals. Cliquem Intro un altre cop i ens mostra la llista de 3, però en negatiu, és a dir, que cap d'aquests codis no ha de ser a la llista. Si cliquem D'acord, ja tenim establerts els criteris i podem seleccionar els camps que ens interessen. També podem veure el camp Estat plantilla i el grup Cos i categoria dels llocs, per exemple. Aleshores, si executem aquesta consulta, obtindrem el llistat dels llocs vigents. Per tant, queden exclosos tant els històrics com els previstos.